Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Aquest primer dia de ruta fem pocs quilòmetres, tot just fins a Castellnou. Autopista, carretera nacional i una mica de volta gràcies al GPS. Però per fi podem dir que comencen les vacances. A veure, l'autocaravana, que no passa. Castellnou és un dels pobles més bonics de França, que no pot dir qualsevol. Quan travesseu la Porta de Millars, la Porta Nord, us semblarà que heu retrocedit a l'època medieval. Els carrers empedrats, compte que amb pluja segur que rellisquen. Les cases a banda i banda, els carrerons i escales que us faran pensar que esteu dins d'un laberint o d'un conte. I a dalt de tot, el castell, que podreu visitar si arribeu més aviat que no pas nosaltres. Hi ha uns quants tallers d'artesania i un parell de restaurants, tot i que obert només en van veure un. Doncs havíem deixat aquí l'autocaravana, però després hem vist que està prohibit els camping cars. O sigui que ara en Xavi l'ha anat a buscar i anirem a aparcar al lloc on sí que està permès, que és el que surt en els vídeos de José Lolis Retomundos, que us deixo per allà un enllaç al seu canal. I amb aquestes vistes ens despertem. Bon dia, somiatruites. Hem dormit força bé, malgrat les campanes d'una església que hi ha aquí darrere, que tocaven cada hora, i a partir de les 8 s'han tornat boges, i jo crec que era per despertar la gent. Nosaltres ja ens havíem despertat, hem fet una miqueta d'exercici, allà hi ha en Xavier, i l'església. I estem a Castellnou.
La nostra idea és fer la zona de l'Ariège, o Ariège, o com es digui, que no en tinc ni idea, de francès. I bé, ara esmorzarem i anirem cap allà. Us ho anem explicant tot. Fins ara. Aquestes taules estan, a un minut d'on hem aparcat i pernoctat. L'església està oberta. Això s'ha d'aprofitar. L'església de Santa Maria del Mercadal, d'estil romànic, data del segle XII, tot i que alguns elements arquitectònics, com el rellotge, es van afegir posteriorment. Al voltant de l'església trobem un petit cementiri i una font per beure aigua ben fresca. I al proper vídeo arribarem a Tautavel per una de les carreteres més boniques que hem fet durant aquest viatge. Comença la ruta per carreteres estretes i sinuoses. No hi falteu! Time, sit and watch the world go by, 'cause usually I